nens i nenes, que esteu avorrits. No patiu, us porto un conte confinat. Avui us explico el Patufot, que segur que el coneixeu, perquè de fet és el Patufet, un conte del Patufet, que la mare es va fartar de patir tant sempre que sortia al carrer i va dir: ja n'hi ha prou, estic farta de patir tant, posarem solució. Va agafar el davantal i va agafar totes les olles i olletes de casa, va començar a fer sopes i més sopes i més sopes i el Patufet se les va haver de menjar totes. I així va passar una cosa, que el Patufet, que era petit, va començar a créixer. I a créixer, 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 i a créixer. És que es va convertir en un gegant. I clar, des d'aquell dia ja no li van dir Patufet, li van dir Patufot. I clar, van haver de canviar la cançó. I en comptes de cantar allò de patim, patam, patum, homes i dones de Capdret, deien patim, patam, patum, homes i dones de Capcó. Patim, patam, patum, vigileu amb el Patufot. I aquesta és la cançó que cantava el Patufot quan sortia pel carrer. I cada passa que feia, pum, pum, el terra tremolava i tothom sabia que venia el Patufot i tothom, que ve el Patufot, que no es trepitgi, que no es trepitgi. Un dia, la mare li va demanar que portés el dinar al pare. I va anar cantant pel camí la seva cançó, però el Patufot, amb aquella veu tan gran, desafinava moltíssim, de manera que van començar a arribar uns núvols negres que portaven tempesta i va començar a ploure. Xim, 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 va ploure molt i el Patufot va pensar: calla, soc més alt que els pins, si cau un llamp em caurà a sobre, haig de fer alguna cosa. I va intentar amagar-se en una cova, però no hi cabia. Va intentar amagar-se sota un pi, només li cabia el dit. I va dir: què faré, ja ho sé. I va fer, i es va estirar sobre un camp de cols. I va esperar a que passés la tempesta. Però li va agafar una gana, perquè la panxa del Patufot era molt grossa, li va agafar molta gana, i per allà va passar un bou. I va dir: oh, és com un tall de fuet, és boníssim això. Va fer, am! I el Patufot es va menjar el bou sense mastegar-lo. El pare del bou i la mare del bou estaven preocupats perquè el seu bou no tornava i deien: mu, on ets? Mu, on ets? I el bou dins la panxa del Patufot deia: soc a la panxa del Patufot, on no hi neva ni plou. Quan el Patufot farà un petarrot, sortiré de cop. Quan ho van sentir van dir: doneu-li menjar al Patufot. I li van fer menjar tots els cols que hi havia en aquell camp. Però al final de tantes cols el Patufot va fer i el bou va sortir volant. Quan va tornar a casa la mare va dir: em sembla que era millor que fossis petitó. Això ho hem d'arreglar. I la mare va agafar una altra vegada el davantal, va agafar les olles i les olletes, les va escalfar totes, perquè diuen que amb l'aigua calenta les coses s'encongeixen. I així va ser com va començar a tirar l'aigua al Patufot, i el Patufot va anar caient, fins que es va tornar a fer petitó. I aquest és el conte del Patufot. Vet aquí un gat, vet aquí un gos. El conte ja s'ha fos.